Bon vespre a tothom, benvinguts i moltes gràcies per venir al debat d'avui que tindrem sobre creixement i decreixement. De fet, el títol és una mica més llarg, però es pot resumir amb el debat sobre creixement o decreixement. Avui ens acompanyen en aquest debat dos acadèmics economistes. A la meva dreta hi tinc en Jordi Gual, que és catedràtic d'Economia d'IESE, i és Research Fellow del Center for Economic Policy Research, el CPR, de Londres. El Jordi Gual és doctor en Economia per la Universitat de Califòrnia, Berkeley, i durant els anys 2016 al 21 va ser president de CaixaBank. També ha estat, entre altres, president de FEDEA, conseller econòmic en la Direcció General d'Afers Econòmics i Financers de la Comissió Europea i professor visitant a Berkeley. El 2019 li va ser otorgada la insígnia d'or de l'Institut Espanyol d'Analistes Financers i el 1999 el Premi de Recerca de l'European Investment Bank. En Jordi Gual és un acadèmic especialista en temes bancaris, d'integració europea, regulació i política de competència. En relació al debat d'avui, potser alguns de vosaltres heu llegit els seus articles, com per exemple el que va escriure a l'octubre del 22, és a dir, fa pocs mesos, al diari Ara, on escrivia, per exemple, que el creixement econòmic és compatible amb la reducció d'emissions. I, de fet, argumenta que el decreixement podria portar tensions socials i polítiques. A la meva esquerra tinc en Joan Martínez Alier, que és professor emèrit de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental, ICTA, a la Universitat Autònoma de Barcelona. També és doctor en Economia per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha sigut fundador de l'European Association of Environmental and Resource Economics and the International Society for Ecological Economics i és membre, o ha sigut membre, ara no ho sé, de l'European Environment Agency, el Scientific Committee, ja no. Just fa dos mesos, en Joan Martínez Alier va ser guardonat amb el Premi Holberg, que és un dels premis internacionals més importants otorgats als investigadors. En Joan Martínez Alier ha dedicat la seva recerca en gran part a estudiar temes de justícia ambiental, visibilitzant els conflictes ambientals d'arreu del món darrerament a través de l'Atlas de Justícia Ambiental. Es considera un capdavanter en els temes d'economia ecològica, ecologia política i justícia ambiental, és a dir, expert en els temes que avui parlarem. Doncs sense further ado, que diuen els anglesos, començarem a la ponència d'avui. Com ho hem organitzat és que primer cada un dels ponents, per ordre alfabètic del seu cognom, farà una exposició. Primer, doncs, per tant, començarà en Jordi Gual i després en Joan Martínez Alier. I després de la ponència inicial, deixarem abans d'encetar les preguntes del públic, el que farem és deixar un torn de rèplica, el qual tindrà una petita part més gran el Jordi Gual, perquè ha sigut el primer a parlar, i després 5 minutets més o menys, i després el Joan Martínez Alier una petita part de rèplica, i llavors ens obrirem el torn de paraules. Així que benvinguts una altra vegada en aquesta activitat organitzada per la Societat Catalana d'Economia, en la qual suposo que molts de vosaltres ja sou membres, i si no, doncs al sortir en parlem. Endavant. Moltes gràcies, Ada. Bon vespre. És per mi un honor estar avui aquí i una satisfacció perquè sóc soci des de fa molts i molts anys i encara recordo reunions que teníem fa 30 anys o 40 i després ens anàvem a sopar per aquí a prop. O sigui que és un plaer continuar vinculat a aquesta institució. Estic aquí també perquè m'ho va demanar en Jordi. I vaig ser un acte d'irreflexió a l'acceptar la invitació. Perquè, com ha quedat clar quan s'ha exposat el meu currículum, jo no sóc un especialista en aquests temes i, en canvi, el professor Martínez Alier ho és. Però, tanmateix, vaig pensar que, si no hi estava d'acord amb això del decreixement, i em convidaven a parlar-ne i havia escrit sobre la qüestió en els medis de comunicació, doncs, per què no? Contrastem les idees, vegem el que opina cadascú i quins arguments presenta cada part. No sóc un especialista en aquest tema, però recordant, quan me'n vaig anar a Berkeley als anys 80 a fer el doctorat, hi vaig anar amb la intenció de treballar en economia dels recursos naturals.
l'any 82. I el 84 vaig venir, en aquella època viatjàvem molt menys entre els continents, i vaig venir a l'estiu i portava dos escrits sobre temes d'economia de recursos naturals, un sobre les mines de Súria i l'altre sobre la gestió de parcs naturals. Havia fet una de les àrees d'especialització de recursos naturals durant tot un any, amb Antoni Fischer i d'altres, i clar, l'any 84 aquí, allò no li importava a pràcticament ningú, excepte potser el doctor Martini Dalier. És a dir, vaig trobar una acollida sobre aquestes qüestions descriptible. I per tant, vaig fer una reflexió i les àrees d'especialització que vaig fer després, la tesi doctoral, etc., van ser en comerç industrial, comerç internacional, organització industrial i econometria i altres coses, no? Però, com diuen en castellà, quien tuvo retuvo. I aquests temes del medi ambient i de com tractar els recursos naturals sempre m'han continuat interessant. A part de l'article que ha esmentat la de Ferrer, vaig publicar fa 10 anys una conferència que vaig tenir amb el malaurat Jorge Wagensberg, un gran científic i un gran divulgador museístic, no? I vam organitzar un cicle i vaig parlar també amb ell d'aquests temes, del contrast entre el creixement i el progrés. Per això la invitació d'en Jordi Galí em va semblar, bueno, interessant, un repte i bo de que ho discutim tots plegats. A mi els plantejaments dels límits al creixement que es fan ara m'han recordat els que es feien fa 30 i 40 anys. Ja llavors teníem els límits al creixement, l'informe Meadows. Ja llavors vam tenir la gran polèmica entre el Simon i l'Ehrlich. Un d'ells argumentava que el preu dels recursos naturals pujaria enormement i que s'esgotarien. L'altre argumentava, el Simon, que la pujada de preus faria que es busquessin substituts i que hi haurien tecnologies que farien que no fos necessari fer servir aquests recursos naturals. Van fer una aposta, una molt coneguda aposta, sobre els preus del coure, el crom, el níquel, l'estany i el tungstè. Si els preus pujaven, guanyava l'Ehrlich, si els preus baixaven, guanyava el Simon, i al cap de 10 anys va guanyar el Simon de llarg. I el Simon va voler repetir l'aposta, però l'Ehrlich d'alguna manera va buscar excuses i no es va repetir. Però mirant a la història del pensament econòmic, previsions apocalíptiques, límits físics al creixement que no tenen en compte el funcionament dels mercats, el mecanisme de preus, els senyals que envia la gent i els incentius que genera, han tingut lloc moltes vegades. El primer, naturalment, va ser el reverend Malthus, però una història que vaig descobrir fa un temps va ser la de l'Stanley Jevons. Stanley Jevons era un molt bon economista del segle XIX que va escriure un tractat que es deia The Coal Problem, no? El problema del carbó. I la seva previsió és que la taxa a la qual s'explotava el carbó en aquells moments era totalment inviable perquè s'arribaria a unes magnituds absolutament imprevisibles i incapaces de ser realitat. Els anys, passats 100 anys, el consum de carbó no es va acostar ni de molt a les xifres que havia dit l'Stanley Jevons i, evidentment, es van trobar fonts alternatives d'energia i, a més, va augmentar l'eficiència energètica de la producció de béns i serveis. Per tant, això ha passat al llarg del temps, va passar amb la terra, ha passat amb l'energia i ara està passant amb els gasos d'efecte hivernacle. Amb els gasos d'efecte hivernacle m'agradaria mostrar unes xifres que indiquen com
al llarg dels anys en les economies desenvolupades, i en concret en el cas d'Espanya, les emissions estan disminuint i, el que és més important, les emissions per unitat de producte estan disminuint, per unitat de PIB. Em sembla que les tinc aquí. Aquestes són les dades de concentració de CO2 a l'atmosfera pel món. Aquestes són les dades d'emissions globals de CO2 i CO2 per càpita. I aquestes són les dades d'emissions totals per Espanya al llarg dels últims 15 anys. I si mirem a les emissions per càpita, aquí veiem l'evolució del producte i aquí veiem l'evolució de les emissions per càpita, per unitat de PIB, veiem que han anat disminuint. Han disminuït, o sigui, el PIB ha augmentat en un 21% i les emissions han disminuït en un 38% en els 15 anys que es capten en aquesta gràfica. És a dir, i això amb unes senyals de preus i unes indicacions al mercat que no són, evidentment, les correctes, que segurament són insuficients perquè es porti a terme aquest procés d'increment en l'eficiència de l'ús del CO2, per dir-ho d'alguna manera. De fet, fa un temps es van publicar un parell de gràfics al Financial Times que m'agradaria ensenyar-vos. Aquest és un gràfic que el que mostra és què succeiria en un producte interior brut estancat entre l'any 2020 i 2050. El producte interior brut està a 100 en termes reals. I què succeiria en el total d'emissions si la taxa de reducció any a any de les emissions per unitat de PIB fos del 1,8%. Es veu, per tant, que en un context de creixement estancat, zero, no de decreixement, però pràcticament seria de creixement, i al mateix temps una millora moderada en l'eficiència de les emissions per unitat de PIB, es redueixen en un 40%. I es veu que la taxa necessària perquè anéssim a emissions pràcticament zero hauria de ser d'un 9,5%. Si permetem un creixement generós del producte interior brut de l'ordre del 3%, el total d'emissions amb una taxa molt modesta de millora de l'eficiència en emissions del creixement augmenta naturalment, i la taxa que seria necessària per baixar aquest creixement, perdó, per reduir les emissions pràcticament a zero en els propers 30 anys, augmenta substancialment, però és del 12%. Tampoc és una taxa absolutament impensable. Per tant, jo crec que, des de la perspectiva, tal i com jo veig aquesta mena de problemes, la qüestió que hem de solventar socialment, col·lectivament, és veure a quin ritme volem i posem els mecanismes en els mercats perquè això succeeixi, que es redueixin les emissions de CO2 per unitat de PIB que produïm. En el ben entès de que, com a bon economista, la supressió total de les emissions de CO2 segurament no és el resultat eficient que voldríem. És a dir, la supressió de les emissions de CO2, de la mateixa manera que la supressió total de la pol·lució, és una solució que econòmicament no té cap sentit pels costos que suposa en termes de la perdre d'oportunitats dels recursos que arribaria a costar portar a terme aquesta supressió. I això em porta en el tercer punt que volia destacar. La discussió sobre fins a quin punt volem lluitar contra el canvi climàtic, no? La concentració de CO2 a l'atmosfera. Que és una altra manera de plantejar la polèmica sobre en quina mesura hem de valorar el benestar
de la població actual en relació al benestar de les poblacions futures. O dit d'una altra manera, en llenguatge una mica més tècnic, a quina taxa hem de descomptar els beneficis que hi haurà en el futur dels costos que tinguem ara de reduir les emissions. En aquesta qüestió hi ha dos camps ben diferenciats. Hi ha economistes, analistes, que pensen que la taxa de descompte ha de ser extraordinàriament baixa. I, per exemple, l'informe Stern tenia una taxa molt i molt baixa. I hi ha d'altres que creuen que les generacions futures seran més riques i que, per tant, ha d'haver-hi una taxa positiva i part del cost de lluitar contra el canvi climàtic s'ha de repartir entre les generacions actuals i les generacions futures que tindran més poder adquisitiu. No? Està clar, si el creixement comporta emissions, això vol dir que hi ha creixement i que, per tant, el producte interior brut per càpita seguirà creixent i, efectivament, les generacions futures tindran un major nivell de benestar que les generacions actuals. D'altra banda, a mi m'agrada més pensar-ho potser d'una manera diferent, pensar, en definitiva, quin és el retorn social de la inversió que puguem fer en reduccions d'emissions de CO2 i pensar també en quines serien les inversions alternatives que es podrien fer amb els recursos esmerçats amb la mitigació o la reducció de les emissions de CO2. Hem de pensar que algunes de les inversions socials amb més retorn són les que tenen que veure amb l'educació i en l'I+D, en la recerca i el desenvolupament, que precisament són instruments que poden servir per trobar les noves tecnologies que ens permetin reduir els efectes de les emissions de CO2. Ja per anar acabant, voldria enfatitzar un parell o tres més d'arguments en la línia d'afavorir el creixement en la lluita contra el canvi climàtic. Un d'ells és molt bàsic, però aconseguir que el creixement sigui més eficient en CO2, en reduint les emissions de CO2, requereix inversió, requereix recursos, requereix un esforç financer important i, per tant, disposar d'un creixement econòmic és la manera de tenir l'estalvi que d'aquesta manera permetrà que es dediquin recursos a la reducció de les emissions. I de la mateixa manera, com ha recordat Ada Ferrer al començament, i ho vaig escriure a l'article de l'Ara, la nostra societat es caracteritza per nivells substancials de conflictes redistributius quan el nostre creixement és de l'1,5, del 2, del 2,5. Només cal reflexionar-hi uns breus segons per imaginar-se quina seria la situació de tensió social si el creixement fos el que vèiem en aquest gràfic anterior, no? Fos pràcticament nul d'ara en endavant. Finalment, una última reflexió. Els partidaris del decreixement argumenten també que el món és finit i que la naturalesa és finita i que, per tant, el creixement de l'activitat econòmica ha de ser finit. No? D'alguna manera, és una visió de l'economia física. No? I té sentit quan veiem la quantitat de residus que es generen, quan veiem la pol·lució, quan veiem el trànsit. No? D'altra banda, el món ha avançat cada cop més en el consum de béns i serveis immaterials. Per tant, el contingut físic de l'unitat de PIB ha anat disminuint al llarg del temps. De fet, els béns més valorats cada cop més són els béns de caire intel·lectual, la cultura,
les idees, no? De fet, un podria dir que en l'àmbit de les idees no hi ha rendiments decreixents i, per tant, les possibilitats de créixer en aquest àmbit són importants. Aquesta visió del món finit i, per tant, de l'activitat econòmica finita, jo crec que infravalora la creativitat de les persones, la capacitat d'innovació, la ingenuïtat humana, no? I no, mai he acabat de combregar-hi amb això, no m'acaba de convèncer, no? És ben veritat, i com ho sap molt bé l'Ada Ferrer, que ho estudien molt, que en el fons aquest no és el problema, perquè en Keynes ho va dir en aquell famós assaig fa més de 130 anys, no? Fa 100 anys, no? Als anys 30. Va dir que arribaria el dia en què, bueno, podríem treballar moltes menys hores i gaudir de la cultura. Però quan ell veia les classes benestants de la seva generació i veia com es comportaven, ell mateix en dubtava d'aquesta previsió, no? I un altre famós economista d'aquella època, el Lionel Robbins, molt perceptivament ja va veure que el límit important de subsistència de les nostres economies no era el límit fisiològic, sinó el límit psicològic. És a dir, allò que les persones volem tenir i que, per tant, conforme les nostres societats es fan més riques, és una qüestió del nostre sistema de valors, el fet de que dediquem aquests recursos als béns immaterials, als valors de les relacions humanes, de la cultura, i no a la possessió de purs béns, que són, en definitiva, béns posicionals, que no ens porten, al cap i a la fi, la felicitat. I d'aquí la menció a les recerques que ha fet l'Ada al llarg de la seva trajectòria professional. I amb això ho deixaria aquí. M'he passat 2 o 3 minuts, potser. Ja. Espero que no siguin masses. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. I ara passaríem la paraula al Joan Martínez Alien. Bueno, jo, com s'ha parlat de Berkeley, hi ha diversa gent aquí, diguem, educats en part a Berkeley. Hi havia Siriasi Vanthrup, que segurament et sona el nom, que era com una mena d'economista ecològic, i també el meu col·lega i amic Dick Norgaard, de l'institut aquest de... Sí, que és molt estat a Barcelona diverses vegades, i que va fer un argument contra aquesta aposta entre Ehrlich, que era biòleg, i que no sabia gaire d'economia, que és un premi Margalef, però no és un premi d'economia, i Julian Simon, que era un anti-malthusià, molt entusiasta, diguem, molt a favor de l'augment de població, i Norgaard va dir que els preus, com a economista, que els preus, que és una imprudència molt gran, endevinar preus molt més enllà de qualsevol mercat de futurs, diguem, no? Perquè el níquel i tot això t'ho pots comprar níquel d'aquí a 6 mesos i potser un any o 2 mesos, però no pots comprar níquel d'aquí a 50 anys. I, per tant, no se sap ben bé què pot passar amb les reserves d'aquests metalls, si augmentaran o no augmentaran. El fet és que pel níquel i el coure, degut a que l'economia industrial no és circular, no és com potser alguns els han ensenyat els primers mesos d'una llicenciatura d'economia, no és com un sistema valencià, diguem, de consumidors i de productors que es troben als mercats i determinen els preus. Tot això és una manera d'interpretar l'economia que oblida com funciona aquest, el que Jordi Escorreguen deia, el merry-go-round, no? Que no sé com es diu en català, quan jo era petit deia el tio vivo i no estic molt segur, però aquest merry-go-round entre consumidors i productors determinant els preus dels béns consumits i els preus dels inputs, dels factors de producció, que tot això oblida amb quina energia això es fa servir. I també oblida tot el que són deixalles, és veritat? I això es veu, i per tant l'economia no és circular, deia José Escorreguen, que va estar aquí l'any 79-80, uns dies sense que ningú, excepte Wagensberg, li fes gaire cas,
l'economia no és circular si l'economia és entròpica. Per entendre com funciona una economia industrial, has d'entendre què és el que entra a l'economia, quan d'això es pot reciclar i quan d'això són deixalles, per exemple, diòxid de carboni excessivament produït, que no es reciclen ni naturalment ni per cap mercat, diguem. Clar que continuen hi ha intents, diguem, no? De posar excés de CO2, per exemple, a noves plantacions d'arbres, que és com posar el CO2 al mercat. Però si mirem una mica els números, la quantitat de materials que entra a l'economia, clar, és molt més que l'època de Gibbons i molt més que el que era Anglaterra. És un número bastant rodó aquests anys, després de la pandèmia, de 100.000 milions, de 100 gigatons, o 100.000 milions de tones, que dona com 12 per persona al món, perquè som uns 8 milions, 8 bilions de persones, no? 1.000 milions. I, per tant, això és el que entra a l'economia. Entra combustibles fòssils, que és més o menys el 20 o 25%, que vol dir carbó, 8.000 milions de tones de carbó a l'any, que és molt més del que Gibbons podia pensar i que, per tant, es va equivocar en pensar que s'esgotaria. Això clarament es va veure, perquè solament Xina són 4.000 milions de tones de carbó a l'any, que són com 3 per persona, que és el que Anglaterra treia de carbó cap al 1914. Deixem a Gibbons i el carbó. Són, el que entra a l'economia són, com he dit, unes 100, que és fàcil recordar el número, 100.000 milions de tones. I d'això hi ha carbó 8.000, petroli més o menys el mateix, i gas traduït a tones més o menys el mateix. El que falta fins a les 100.000 són biomassa, no? La biomassa de la fusta i la biomassa de les pastures que menja el bestiar, etc. I que, clar, podries dir això es pot reciclar, però no recicla a la pràctica. Els excrements poden ser un adob, però no reciclen. La fusta que es crema es pot tornar a produir l'any vinent, no? Amb el sol, que és el que mou tot això. Després hi ha els metalls. Els metalls es poden reciclar en part, però no reciclen. I després hi hauria tota la sorra, les graves, que és una part molt important de tot l'input material, que va a les fàbriques de ciment o va a la construcció, i que també et pots dir que es podria reciclar tecnològicament, però és massa car o massa energèticament massa car, i tots sabem que quan un edifici cau o es desfà, jo no crec que el que sobra, totes les deixalles materials siguin reciclades. Van a algun abocador per algun lloc. No tinc aquí les dades exactes. Però això, les estimacions actuals de l'Agència Europea Ambiental, tot això ve de gent que ha estudiat el metabolisme social, material. Hi ha un grup a Viena que va començar aquestes càlculs. D'això es recicla actualment el 8%. De cada 100.000 milions que entra a l'any, es recicla únicament el 8% o el 10%. Per això podem dir que l'economia no és circular, malgrat aquestes simplificacions, que no sé si era Hick o qui va dir primer això, de l'economia circular. Malgrat el que diuen alguns enginyers químics avui en dia, molt optimistes en l'economia circular, el grau del circularity gap, no? O el circularity rift, o aquesta bretxa que hi ha de la circularitat, és més, és com entren 100 i reciclen, com he dit, 8 o 10 solament. I d'on ve tot l'altre, inclòs el níquel i el coure, etc. Ve de les fronteres de l'extracció. Per tant, ara ensenyaré un llibre, la portada, que no veureu, però posa The Barcelona School of Ecological Economics and Political Ecology. Per què posa Political Ecology, aquest llibre que acaba de sortir? Perquè la Political Ecology, l'ecologia política, estudia els conflictes ambientals. Llavors, tot aquest, el carbó, naturalment, el petroli, l'extracció del gas, ja sigui a Mozambique per l'empresa Total, o a Sibèria, etcètera, tot això, i els metalls i la biomassa també produeix conflictes ambientals. I, per tant, això seria d'integrar, perquè en contra de la interpretació de les externalitats que hem après a Pigou, potser el primer, o en fi, ja fa més de 100 anys, de que el mercat
en principi podria funcionar bé. Ja sé que els economistes dediquen molt de temps a explicar per què no funciona bé, molta gent aquí a la sala, però quins petits defectes o grans defectes té, o, per exemple, l'economia keynesiana, que no creia molt que si els salaris baixaven de preu això aniria bé per l'economia. És a dir, no és que els economistes tinguin una fe religiosa amb el, ni científica amb els preus, no és veritat? Però el que sí que l'economia que s'ensenya a les facultats es diu que hi ha externalitats, que és una paraula que jo crec que va introduir Pigó per explicar petits efectes que passava si un tren a Anglaterra feia espurnes, es cremava un camp, coses petitetes, així bufones, diguem. Però clar, si tu mires què passa amb el diòxid de carboni, i aquí tinc un altre que no l'he fet ensenyar perquè tothom l'hauria de saber, la corba de Killing. La corba de Killing és la corba, si la mires per una altra banda, seria la corba del creixement econòmic. I la corba del creixement econòmic motivat també pel creixement de la població. I ha pujat des de l'any 60, que és quan es va començar a calcular la corba aquesta que ensenya la concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera, ha pujat de 310 parts per milió, ara avui 420 parts per milió. Ara he vist que hi ha, no sé si ho paga la Caixa o qui ho paga, per exemple, l'Autònoma, avui al sortir de l'Autònoma, he vist que hi ha, com posa la temperatura d'avui, la pluja, i posa parts per milió, i posava la quantitat una mica excessiva de 439, perquè amb els cotxes i els estudiants que deuen respirar molt, no sé per què, és més que la data científica amb Mauna Loa a Hawaii, que és on hi ha l'observatori, que dona les xifres oficials, diguem, de com ha pujat la concentració de diòxid de carboni. Quan es parla de reduir, primer s'han de reduir les emissions i després s'ha de fer que aquesta corba, que és entre lineal i una mica exponencial, però de pujar un o dos parts per milió els últims ja 80 anys que va pujant i que continuarà, va directe cap a 450 parts per milió a l'any 50, una mica més, quan la gent d'aquesta sala o estarà viva o els seus fills estaran en plena, en fi, vida professional, o a finals de segle, que alguns, jo i els meus nets, potser ja no existiran, però els bisnets estaran ben vius, espero, però una mica acalorats, diguem, perquè, clar, amb 500 parts per milió, la temperatura es dispararà. Això molt sovint ara els diaris, ja veig, i tothom a la política i al Parlament Europeu, segurament, com deu saber la Clara Ponsatí, que està aquí a la sala, es parla de si pujarà un grau i mig de temperatura. Per dir la veritat, si hi ha ecòlegs a la sala, saben que això no se sap, no se sap. I a més, a on? A l'Àrtic serà més, a altres llocs serà menys, però aquí el que sí sabem és això, que la concentració de CO2 a l'atmosfera, que ve sobretot de la crema de combustibles fòssils, està pujant d'aquesta manera. I ara parlaré del creixement econòmic del moment. Però primer aclarim què voldria dir CO2 zero. És impossible CO2 zero perquè és que hem de tenir dret a respirar, no és veritat? Vol dir que el que es produeix cremant combustibles fòssils o cremant fusta o d'altres maneres, el metà que produeix el bestiar, etc., que tot això s'ha de reduir més o menys a la meitat perquè pugui ser absorbit pels oceans i per la nova vegetació. I el que estem fent, com ja està pujant tant, la part que queda, diguem, que s'ha de reduir perquè s'absorbeixi, com ha passat des de abans que hi haguessin humans a la Terra, que el CO2 es torna a absorbir als oceans i per la nova vegetació, és cada vegada més estret aquesta possibilitat, perquè puja la quantitat que hi ha de CO2 a l'atmosfera. No? Quan diem net zero, vol dir zero net, o sigui, net traient aquesta part, podríem emitir, fa uns anys, podríem emitir encara tal com estava emitint i una mica menys, fa 50 anys. Però ara ja queda menys espai per posar aquestes emissions amb l'absorció dels oceans, perquè els oceans s'estan acidificant, s'estan escalfant, o sigui, estan evaporant
més aigua, però també hi ha un excés de CO2 i la seva capacitat d'absorbir està baixant. I la nova vegetació, com jo l'any passat estava, si aquí hi ha alguna cola que la serà, Gretchen Daly, del grup de Paul Ehrlich, li van donar el Premi Margalef i em van demanar que jo la presentés. Just quan jo l'estava presentant i ella creu una mica en plantar arbres per absorbir carboni, perquè si no, què podem fer que no sigui això? S'estava cremant una plantació d'arbres a Aragó, això és el juliol de l'any passat, el juliol, una plantació, no un bosc, una plantació específica d'arbres per absorbir carboni, perquè tanta calor feia, i això passarà segurament aquest estiu també, és a dir, que hi ha una tendència a que els boscos que existeixen, que han crescut a l'hemisferi nord els últims 30 o 40 anys, però molts que es cremin. Per tant, què passarà amb això? Perquè això és el tema, diguem, no? I aquest tema, a mi em sembla, és el tema, si parlem de canvi climàtic. Podríem parlar de pèrdua de biodiversitat, podríem parlar dels tòxics que hi ha, químics, no?, que hi ha al món, però si concentrem en canvi climàtic, aquesta corba, com dic, jo no veig que es pugui aturar tan fàcilment. I, de fet, hi ha una corba d'aquestes que han dibuixat i aquí la reunió de Rio de l'any 92, aquí la COP de Kyoto, aquí la COP de París. I aquestes cops no fan cap efecte a la corba aquesta que imparablement va pujant. Per tant, si ho mirem d'aquesta manera, hem de parlar de dos temes. Primer, l'augment de combustibles fòssils i de tots els materials que es fan servir. Segons, l'entropia, en el sentit de que es produeix, com George Scurigan té un article de l'any 75 sobre el seu llibre de l'entropia, però amb una nota al peu, que és la nota 25, perquè és un article que solament parla d'això amb un footnote, i diu, clar, és molt alarmant el tema de la contaminació termal, thermal pollution, perquè m'han dit, no fa gaire, l'any 75, m'han dit, se sap, s'està discutint això ja, no?, l'efecte hivernacle, l'augment. Tant es discutia als Estats Units que van enviar a Keeling, a l'Scripps Observatory a San Diego, la NOAA, no?, el va enviar a mesurar això, l'any 58. O sigui que tothom estava advertit des del 1896 i l'article. Per què no han fet cas? Per simplificar, com és un debat, diré que és culpa dels economistes. Per la següent raó, que entre altra gent, de la indústria, de l'optimisme tecnològic, que tots hem nascut amb això, naturalment, no? Hem nascut amb un optimisme tecnològic potser excessiu. Doncs això és pel que fa. I quin element també entra en això? I d'això no n'hem parlat, però podríem discutir una mica. El creixement de la població. Que jo crec que aquest tema sí que va bé. Va bé perquè s'està aturant ràpidament. El creixement de la població, que era 1.500 milions de persones al 1900, va pujar a 6.000 milions al començament d'aquest segle. I ara ha pujat, no, encara no, a 8.000 milions, és ben possible, si hi ha un demògraf a la sala, ja ens ho diran, que s'aturi cap als 9.000 o 9.500 milions, jo penso. Si mires que Xina ha començat a baixar una mica i que la Índia del Sud ja fa temps que es va estabilitzar i la Índia del Nord també s'està aturant l'augment de població. I no és per lo que algú... Així, col·loquialment diria un efecte Malthus de que no tenen menjar. No, no és que falti el menjar, sinó que les dones del món van començar a França i aquí fa més de 100 anys a decidir tenir menys fills. Suposo que és una raó que és una mica així, diguem, simplificar el tema, però realment és el que mana amb aquest tema. No? Llavors, què pensen els economistes? Ahir la Vanguardia, a les pàgines aquestes rosades, no?, que en parlar avantguàrdia vol dir economia, no vol dir la vida de Vian Ross ni qui es casa amb qui, però potser tenen un suplement d'això també. Però hi havia un article d'algú que potser podria estar a l'audiència, un de nosaltres, un col·lega economista català, que és Francesc Reventós, ex-degà del Col·legi d'Economistes, i deia que la demografia és vital per Catalunya. Clar, és un títol ambigu, perquè vol dir som massa o massa pocs. I ell deia som massa pocs. Molt generosament deia, hem de rebre immigrants, que és un tema que jo mateix no sé com solucionar
moralment i mentalment, i moralment, perquè jo estic a favor que la gent vagi on vulgui, diguem, no? A l'època de Franco, alguns, com tu potser, no tenien passaport per sortir, sembla. Ara el tema és que no ens deixem entrar, la gent. Per tant, dit això, que jo soc partidari de la llibertat de moviments, de tota manera, i ell molt generosament diu, hem de rebre immigrants, diguem. Jo estic d'acord, alguns. Però diu que Catalunya hauria d'augmentar la població per anar bé, com el 1% a l'any, i en 70 anys, doncs, doblar la població, no? I suposo que el PIB hauria de augmentar el 2 o 3%, i llavors estaríem, no sé si feliços, però estaríem, la Caixa estaria com entitat, no com persones, estaríem contents, diguem, perquè hi hauria moltes més hipoteques i molt més terreny per edificar, diguem, que és el que, de la qual l'economia ha prosperat. Parlant, doncs, de metabolisme i de població, ens podríem posar d'acord si no és potser l'hora de deixar de créixer i seguir aquesta línia horitzontal que posava el Financial Times, no? I aquest és bàsicament l'argument. Parlant de metabolisme i de les tones, no sé si és a Espanya o a Catalunya, però amb la bombolla immobiliària que va patar, diguem, el 2008, havien pujat d'unes 12 o 15 tones, he dit que el promig mundial ara són 12 tones, i aquí érem una mica moderats fins a aquesta època. Tones, vol dir sobretot, com he dit abans, de tot, combustibles, però molt ciment també. Molt ciment vol dir molta sorra, moltes graves, etc. i molta energia per fer el ciment. Havien pujat a 27 tones per persona a l'any. Era un rècord europeu dins de la Unió Europea. Jo, els meus coneguts aquests de Viena, del metabolisme, preguntant, però què passa aquí? I començava a haver conflictes socials a les pedreres, no? Tot això es va enfonsar, clar, van baixar de 27 a les, no sé quan, ara deu ser, 12 o 13 o 14 tones per habitant a l'any, que és com el promig mundial o una mica més. Per tant, això són, com si diguéssim, faves metabòliques comptades, per dir-ho així, i és el que realment explica el creixement econòmic. Va junt, però no per unitat de PIB necessàriament, perquè el PIB es calcula, ara no ens posem a discutir com es calcula el PIB, però estaríem d'acord que té moltes inconvenients, no? Sinó com, si ho mires així amb materials i amb megajoules, doncs sí que fins ara, clarament, el creixement econòmic ha anat junt a l'època des de la revolució industrial del carbó, amb un increment de materials i amb un increment de l'energia que es fa servir. Com serà el futur? Clar, com serà el futur d'aquí a 4.500 anys, aproximadament 4.500 milions d'anys, que s'acabi el planeta Terra? Això no ho estudiem els economistes i no és el que estem debatent aquí. Però com serà el món d'aquí a 100 anys? Posem 100 anys, això sí que ho podríem discutir una mica. Jo no tinc ni idea, per dir la veritat, com serà el món. Però sí crec que no et pots refiar del progrés tecnològic, perquè hi ha un argument que, per exemple, el Sally Martin, és part de la seva vida, la seva tesi, de tots els llibres que fa, que el creixement econòmic mateix, endògenament, porta una millora tecnològica, no és veritat? Llavors, hauríem de ser, jo sembla més prudent, perquè, per exemple, un exemple molt clar, l'energia nuclear es va descobrir cap a l'any 1900. Va haver molt entusiasme i una sorpresa molt gran que aquests àtoms es trencaven sols i que es podria accelerar. A l'any 1914, Henry Wells va fer una novel·la sobre la guerra atòmica que li va dir els principis físics, un físic, es deia, un químic, es deia Frederick Soddy, Nobel de Química, l'any 21. I que va fer llibres d'economia, que ningú li va fer gaire cas, als anys 20 i 30, dient l'economia és entròpica, això no pot durar sempre, perquè l'entropia creix molt de pressa, etc. I per tant, l'energia nuclear, amb això acaba, l'energia nuclear ha estat un bé o ha estat un mal per la humanitat? L'energia nuclear, la fusió dels àtoms al Sol ha estat un gran bé, per no existiríem sense això. Però l'energia de fissió nuclear
Això ha estat un bé o ha estat un mal, diguem, no? Jo me'n recordo l'any 88, que jo era per casualitat als Estats Units i que a les notícies a les 6 de la tarda devia ser, van sortir aquests físics o químics de la Universitat de Utah dient ara hem aconseguit la fusió, no la fissió, la fusió en fred. I durant un mes va haver una animació sobre això i el The Economist va posar a la primera plana del The Economist, ho podeu buscar cap a l'abril del 88, hem trobat la solució, la fusió en fred. Bé, la fusió en fred s'ha deixat de banda, en calent encara es busca, i torno a l'energia nuclear de fissió, no ho sabem. Per exemple, el sembla un dubte raonable pensar si al segle XXI no hi haurà diverses guerres nuclears petites, no? Esperem que no. I que tothom dirà, quin disbarat que vam fer. A mi em sembla que és una opinió que es pot tenir seriosament. Per tant, l'optimisme tecnològic com creença no es pot tenir, perquè la ciència avança i les tecnologies que surten de la ciència de vegades són el consens que són excel·lents i de vegades pot dir que potser ens hem equivocat. En general, són bones, però de tant en tant pot ser que alguna no ho sigui i aquest és un exemple molt clar. També tenia aquí un apunt que potser deixem d'uns dos minuts després, desiré, perquè tinc un paràgraf sobre Ramsey i la taxa de descompte més tècnic per a economistes a la sala, no? Que en diré després. Perfecte. Moltes gràcies. Ara, abans d'obrir el debat a tothom, si vols... Sí. No, uns breus comentaris. Alguns punts de la presentació o dels comentaris que ha fet el professor Martínez Alier. El primer, en relació al concepte d'externalitats. Jo crec que no és per cosetes petites i bufones, que el concepte d'externalitats és la perspectiva correcta que hem d'agafar per tal de corregir el fet de que quan hi ha diferències entre els costos socials i els costos privats, aquesta i els beneficis socials i beneficis privats, aquests es solventin, no? Amb un bon diagnòstic de quan hi ha l'externalitat i sobretot amb el que és la solució fonamental per resoldre les externalitats, que és l'assignació correcta dels drets de propietat. I si anem per aquesta ruta, ens evitarem demagògia al respecte. I, evidentment, l'assignació dels drets de propietat és palabras mayores, vull dir, és una qüestió molt important de grans connotacions polítiques i d'enormes efectes redistributius. Això no hi ha dubte i, per tant, hi ha molta gent que s'hi resisteix i s'hi resistiria. Però com a concepte per treballar en els temes del medi ambient sempre m'ha semblat l'enfoc correcte. De la mateixa manera que quan jo ensenyava les xifres, ara ja no surten, no? Les xifres que hi he ensenyat no es veuen, però quan ensenyava les... També he ensenyat una corba de concentració del CO2 que va amunt, com la que has ensenyat, i quan ensenyava les xifres d'Espanya es veia que baixaven, però efectivament les xifres de la resta del món, del conjunt del món, estan pujant perquè hi ha tota la pol·lució o totes les emissions de CO2 que fan els països en desenvolupament. Hi ha tot aquest debat moral, fins i tot, sobre fins a quin punt ho poden fer en la mesura en què tenen un nivell de vida inferior al que tenen les economies occidentals. I si costa aturar el creixement de la concentració de CO2 en l'espai o en l'atmosfera, és degut fonamentalment a que tenim un problema global de gestió d'aquesta propietat que no és de ningú, que és l'atmosfera, que és de tots, i per tant hi ha un problema d'assignació dels drets i de qui té dret a emetre CO2 al conjunt del planeta. I no ens posem d'acord col·lectivament sobre això i per tant són moltes les vegades que hi ha cops successives que tenen un èxit molt limitat. Finalment, dos comentaris que no em puc resistir a fer-los. El comentari sobre la població. Bueno, jo sempre he pensat que els catastrofistes de la població s'equivocaven,
perquè conforme el nivell de vida pugés, i ho dic així, conforme hi hagués creixement en els països en desenvolupament i, per tant, hi hagués més oportunitats, més educació, especialment per a les dones, la taxa de natalitat es reduiria. Al mateix temps, també, es reduiria la taxa de mortalitat si hi havia progrés econòmic, però en net això es produiria una estabilització de la població. Que no sé si és bo, que no sé si és bona aquesta estabilització de la població, perquè em pregunto, i si hi ha algun demògraf a la sala serà interessant, em pregunto quina és la forma de la piràmide de població quan la població s'estabilitza, no? I fins a quin punt s'envelleix la població i fins a quin punt l'envelliment de la població modifica les actituds sobre la innovació, la creativitat i la presa de riscos, que són tan importants pel progrés de la nostra espècie. I això lliga amb l'última reflexió. Jo sóc un optimista tecnològic, no hi ha dubte. Potser condicionat per l'època que m'ha tocat viure. El que jo estic experimentant, i tots ho estem experimentant, depèn de la perspectiva que un hi posi, no? En el moment, l'any 2023, no m'hagués passat per la imaginació fa 50 anys. Els progressos en molts àmbits, alguns que tenen que veure en lo físic i molts que tenen que veure en aspectes immaterials, com deia abans, no? El gaudir de béns i serveis, a vegades immaterials, que no et podies ni imaginar fa 50 anys, tant de comunicació com de informació, com de béns culturals. De fet, el que em preocupa a vegades és la dificultat que tenim els éssers humans per posar-nos d'acord sobre les qüestions i no tant la capacitat que tenim d'introduir noves tecnologies amb el potencial, si són ben utilitzades, de millorar el nostre benestar. I la intel·ligència artificial és la darrera tongada d'aquest seguit d'innovacions tecnològiques. I amb això, perquè m'agradaria que hi hagués debat en el conjunt de la sala, amb això aquí ho deixo. M'agradaria que hi hagués debat i que ens poséssim d'acord, com a mínim, amb algunes coses. Jo d'Estranaites realment no hauria d'haver dit això per coses petites i bufones, perquè és com una ironia que no ve... Però sí que, per exemple, el llibre aquest de Carl Wilhelm Kapp de l'any 50, que és com els podria ensenyar economia de l'empresa, i diu les externalitats no són errors, no? Market failures, no són petits errors, són cost shifting successes. Gairebé diu això, jo ho he millorat una mica. Cost shifting successes, no? I això ho veus quan tu penses ara, les mines de níquel a Palawan, a Filipines, a Indonèsia, etc., perquè això, com jo faig aquest mapa, aquest atlas mundial de conflictes ambientals, me'l sé molts de memòria, però no ve a tom tampoc, cost shifting successes, però precisament això, que això, cost shifting, que trasllades els costos a l'altra gent, que són generacions futures, o la gent pobra actualment, o les altres espècies, que no és la humana. Jo això ho he ensenyat a classe molt bé, ningú protesta gaire, perquè si tu mires, per exemple, l'acord de París de canvi climàtic, hi ha al principi, que no me'n recordo el número, que diu aquest acord, perquè ho va dir els Estats Units, tot Stern i la Unió Europea van insistir que aquesta clàusula era necessària, diu aquest acord no implica cap mena de reconeixement de liability, en el sentit jurídic, de responsabilitat legal. Ens prevenim de que ningú vagi a un jutge i li digui que hem de baixar les emissions o que hem de pagar per tot el que hem fet amb les emissions de CO2. Això no surt. I aquest principi de no liability és el que passa a totes les empreses que no paguen, no reconeixen, no posen la compte de resultat ni ho posen al balanç els passius ambientals. Per exemple, vam estudiar fa poc el cas d'Aircross a Flix, que és un cas que jo conec perquè conec la Ribera de l'Ebre, i bueno, molta gent el deu saber. Jo crec que Aircross deu, és fàcil de calcular, uns 400 milions d'euros
que mai ha pensat a posar el seu compte resultat i balanç, perquè ho va pagar en part la Unió Europea. Però ara no, si voleu, discutir amb Ercros, però és un principi general de les empreses privades i públiques. No parlar amb un altre fulletó de color verd, potser, de la responsabilitat social corporativa, però no hi ha... El que hi ha és una irresponsabilitat social corporativa, dit amb tot el carinyo i la... Però això és el que hi ha a la pràctica. Això és el que hi ha a la pràctica i per això són cost-shifting successes. Sí. En aquest punt concret, jo crec que si li dius cost-shifting successes, estàs carregant, evidentment, fas política ecològica, estàs carregant ideològicament la denominació que li estàs donant. Jo no he dit una cosa diferent, simplement he dit el que és determinant és l'assignació dels drets de propietat. Qualsevol empresa sotmesa al dret, a un estat de dret, portarà els seus comptes auditats, etcètera, etcètera, en funció de l'assignació de drets de propietat vigent en aquell moment i les restriccions regulatòries que estiguin en vigor. Si aquestes canvien, llavors és quan es té que reconèixer en els llibres un passiu o un actiu o el que sigui. Per tant, no estem parlant de coses diferents, una altra cosa és la interpretació i la manera, el lèxic que un faci servir, no? Jo crec que el punt ja l'hem fet, diguem. Jo diria que les empreses... És important clarificar que no estem tan lluny. Jo he dit que era molt important l'assignació dels drets de propietat. Clarifiquem, llavors, les empreses són les que fan les regulacions molt sovint. Això és absolutament discutible. Ho influeixen bastant. Per exemple, suposem una central de carbó tèrmica a Kanpur, però a prou de Delhi, a l'Índia, que és un cas real. La gent protesta perquè s'estan asfixiant i es moren de malalties respiratòries. Pues dir que s'haurien d'assignar els drets de propietat sobre l'aire, l'atmosfera, d'una manera que els dàlits i la gent pobra poguessin anar a judici i a protestar, és una ironia, és de molt mal gust, perquè la realitat no és aquesta. La realitat és que si no es surten al carrer a protestar, i ara tenen l'argument del canvi climàtic i l'estan afegint de tant en tant, això durarà sempre. I això és el que durarà sempre, durant un temps, fins que un govern benèvol tingui l'empenta d'impedir que això passi. Per tant, per això hi ha tants conflictes ambientals al món, perquè no hi ha una... Això dels drets de propietat és una manera de fer-ho. L'altre és prohibir, no?, les emissions, que és clarament sense que hi hagi una transacció coaciana, diguem, que queda bonic, però és igual, que moltes, el que diem externalitats, dissimula unes realitats que són molt més dures històricament i que estan passant. A mi em sembla molt clar. Per exemple, Stern diu, the greatest externality, que en ve d'això, si no ets economista, et sembla que aquest home està una mica boig, perquè això no és una externality, això és diòxid de carboni, que està canviant la temperatura. Per què hem de fer un framing en termes d'economia d'aquesta mena, en comptes de dir com s'ha de frenar les emissions de diòxid de carboni, veiem quina política econòmica d'impostos aquest s'ha de fer. Però recórrer a aquesta perspectiva que tots sabem, que es deu a Coase i altra gent de la mateixa, diguem, interpretació, no és una cosa obligatòria per a la humanitat en conjunt. Diguem. És un llenguatge d'economista que més aviat amaga la realitat, a mi em sembla. És com el descompte del futur, que encara no he dit res, però potser em dones un minut. Que passem la paraula. Sí. Si hi ha hagut una pregunta, si vols dir alguna cosa curta. I no, si no, ja, només volia dir-ho dels drets de propietat. Sí, no, i, també, sí. I també el fet, puc dir la cosa molt curta, de que quan es diagnostica que els costos socials no coincideixen amb els costos privats, durant molts anys s'han estat proposant, estudiant i parcialment implementant taxes o mercats d'emissió que tenen com a objectiu que la diferència entre el cost social i el cost privat
es tanqui i que d'aquesta manera es produeixi menys pol·lució o menys emissions de CO2. Els economistes ens toca dir una cosa que moltes vegades és desagradable, no? Que és que tot no es pot tenir, que tot té un cost d'oportunitat i que, per tant, si volem reduir les emissions de CO2, d'alguna banda han de sortir els recursos i com que els usos alternatius també tenen el seu valor, no val fer-ho mano militari, sinó que has de posar-ho damunt de la balança i portar a terme, implementar les polítiques en taxes o amb impostos o bé amb mecanismes de preu com el mercat d'emissions, que ara mateix encara no funciona bé, per tal de corregir aquestes assignacions incorrectes dels recursos. Crec que això és una via valuosa per atacar aquests problemes i com he dit abans, el principal problema és més aviat global que no pas dins de la Unió Europea, on a trenques i barranques anem avançant en la direcció correcta. La gràcia serà convèncer especialment els països emergents que vagin en la mateixa línia. I possiblement per convèncer-los se'ls ha de compensar. Possiblement se'ls ha de compensar o bé amb altres polítiques o bé directament. Segurament. Però bueno, jo crec que és millor que obrim el... Obrim el públic, us sembla bé? Doncs, ui, ja començo a veure... tenim micròfon? Sí? Moltes gràcies. Vols que m'aixequi jo o els hi portes tu? Tu? Gràcies. Doncs mira, hi ha de moment tres paraules aixecades, dues a darrere i una davant, quatre. De moment en veig quatre. Allà darrere la primera, dues i una. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per les exposicions. Jo voldria mirar el mitjó perquè quan el doctor Jordi Igual, parla de catastrofisme, ho associa al decreixement. Jo crec que el creixement és el catastrofisme. A més, amb una cosa estic d'acord amb vostè, que ens hem de basar en dades científiques i tecnològiques i amb això em baso per dir que el decreixement crec que és l'única solució. Vostè també deia, invertim ara per un creixement, o sigui, per augmentar el creixement, per augmentar el coneixement, perquè hem un futur, però no és el que estem fent. Vostè pensa que invertir o tindre una economia basada en el turisme ens donarà la clau de noves tecnologies per afrontar l'adaptació que tindrem que tenir? Jo crec que no. Estem tirant el turisme com si el turisme no ens donarà solució de res, d'absolutament res. Val més que invertim en altres coses o fem una economia basada en altres coses que sí que ens serveixi pel futur de la humanitat. Per altra banda, quan vostè presenta que aquí som més eficients i tenim més producció, o sigui, gastem més, o emitim menys CO2 per la producció que tenim, és segurament... evidentment, amb l'eficiència hem millorat molt, però també estem visquent d'una producció que externalitzem en països del tercer món, o en desenvolupament, que ara els critiquem perquè estan consumint CO2, però la producció d'aquests països ve aquí. O sigui, aquí la justícia social també la oblidem. I m'estendria bastant més, però aquí acabo. Gràcies. Si us sembla bé, fem quatre o cinc paraules primer. A veure, un parell de coses. La primera és que jo crec que l'enfocament més millor en aquest sentit és primer partir de que en temes com el canvi climàtic i també amb altres problemes ecològics i en la degradació ambiental arreu del món, té molt a veure i està lligat a unes grans desigualtats al món, no? I, per exemple, tots els informes de l'IPCC deixen molt clar, i com tots sabem, diguem-ne, que la contribució al problema del canvi climàtic és extremadament diferent, i no parlem la històrica, però fins i tot l'actual, però històricament, és
molt més deguda al que ha possibilitat de fer el desenvolupament i el creixement econòmic als països rics, i més si tenim en compte el que estava dient la intervenció anterior, de que hem de distingir entre el que són les emissions territorials, com aquesta gràfica que has posat, Jordi, d'evolució de les emissions espanyoles, que són territorials, de lo que es coneix com la petjada de carboni, que hauria de sumar totes les emissions necessàries per abastir les nostres demandes domèstiques, és a dir, les que estan contingudes, per així dir-lo, amb les importacions, una cosa de la qual, per cert, hi ha molt, molt treball, no? amb models input-output, etcètera, etcètera. Però si partim d'aquesta gran desigualtat i si pensem també que en algunes qüestions, com a les emissions de gasos d'efecte hivernacle, no només cal disminuir, sinó disminuir radicalment a una gran velocitat, llavors crec que hem de concloure que hem de reduir, no només hem de fer transformacions tecnològiques, el tipus d'energia, més reciclatge dels materials, sinó reduir l'ús d'energia que va lligat a les nostres formes de vida i reduir també l'ús de materials. Jo crec que si volem una transició ràpida, aquesta transició, òbviament, dependrà molt de qüestions tecnològiques, però serà més difícil, contra més creixem en determinades coses, no en serveis sanitaris, sinó contra més creixem en coses que avui donem per bones, més consum material, més substitució ràpida d'aparells electrònics, per exemple, no, el que s'ha conegut com l'obsolescència programada, etc., més viatges a llarga distància. O sigui que jo crec que això és el missatge dels crítics del creixement, diguem-li, de creixement o postcreixement, o com se li vulgui dir, la crítica i el missatge no és que disminueixi el producte interior brut, el missatge és que hi hagi unes formes de vida més austeres en termes de, i no en termes de sanitat o d'educació, sinó en termes de consum energètic i en termes d'ús de materials. I si em permeteu, una segona cosa que volia dir, encara que el Joan ja deia que diria alguna cosa sobre la taxa de descompte, és que m'ha semblat que deies, no sé si ho he entès bé, Jordi, que la diferència entre Stern i Nordhaus i el que és l'economia, diguem-ne, dominant, era diferents supòsits sobre què passaria amb el creixement econòmic, i no és aquesta la diferència. De fet, tant Nicholas Stern com William Nordhaus són optimistes i tenen models semblants entorn al creixement econòmic. La polèmica és si cal o no descomptar les utilitats futures, que és una cosa que normalment fan els models macroeconòmics, però és una cosa que Stern no estava d'acord i que fins i tot ja als anys 70, Robert Solow, per exemple, amb aquell famós article dels anys 70 de l'economia dels recursos i els recursos de l'economia, deia que quan havien implicats interessos de les generacions futures no era acceptable èticament descomptar el futur com fan pràcticament tots els models macroeconòmics i com fa, per exemple, William Nordhaus en el seu model, que és un model normatiu, descompta les utilitats futures. I cosa que no fa, per exemple, el llibre que aquí es va premiar, la Societat Catalana d'Economia, d'Humbert Llevadó i Joaquín Silvestre, que es qüestionen i critiquen totalment el descompte de les utilitats. Hi ha dos temes, un és si som optimistes amb el creixement econòmic, que jo no ho soc, diguem-ne, però que es pot ser, i una altra qüestió diferent és si és moralment acceptable als models econòmics descomptar les utilitats, especialment quan afecten a decisions que tenen a veure amb el benestar de generacions futures. Bona tarda. Jo tenia un comentari sobre cada una de les persones que parlen, que els coneixem de temps. Sí. Bueno, és igual. A veure, el que deia el professor Martínez Alier sobre les liabilities, no? I l'energia nuclear. Bueno, l'energia nuclear és un exemple claríssim d'això.
Vull dir, l'energia nuclear només es va desenvolupar perquè la Price Anderson Act als Estats Units li va treure tota la responsabilitat de que possiblement pogués passar amb aquella tecnologia. Si no, no l'haguessin desenvolupat ningú. El professor Wall, bueno, fa sempre els seus càlculs per, no sé, per unitat de PIB i hem guanyat eficiència i no sé què, i ha citat el Jevons, l'economista del Jevons. L'economista del Jevons també va dir una altra cosa. Va dir una paradoxa. Diu, com més augmenta l'eficiència, més augmenta el consum total. I això és el que ha passat. Vull dir, com més eficients som, si fem un cotxe que fa 40 quilòmetres per litre, doncs farem més quilòmetres i ja està. I aquesta és la solució, és el que passa. Augments d'eficiència no impliquen augments de reducció de consums totals. No augmenten. I els net zeros i tot això és una altra moda d'aquestes. A veure, a l'atmosfera, a la natura, no li importa el ritme en què nosaltres rebaixem les emissions. Importa les emissions totals. És el que mou. És el paràmetre fonamental. Dona igual que ara, diguem, ara reduirem un ritme, no sé què, i baixarem, i d'aquí 30 anys no matarem res. Bueno, depèn, perquè si vulguem a més durant tots aquests 30 anys desborda tots els tipping points i del clima i tot, no fem res. Gràcies. Següent. Bé, jo només volia comentar un parell de cosetes perquè justament el professor Wall ha acabat parlant de la compensació als països en vies de desenvolupament i jo crec que el debat potser no ha acabat de parlar de com plantegem el decreixement, no? Què és exactament el decreixement. I la darrera vegada que jo vaig venir aquí amb la Societat Catalana d'Economia va venir en Jason Hickel i justament ell feia tota una exposició sobre el decreixement que era molt interessant perquè el decreixement no implica aquest desastre econòmic, implica que nosaltres, països rics, que durant tot el segle, durant els darrers segles, i encara ara hem estat explotant aquests països en vies de desenvolupament i els seus recursos, els permetem créixer fins a aquell punt en què el seu estàndard de vida sigui suficient i que nosaltres baixem una miqueta el nostre. No? El professor Martínez Alier parlava de que fa 50 anys emetien molt menys. Doncs, és una miqueta aquesta idea de tornar, sí, enrere. Llavors, el que han dit les altres persones sobre el PIB, com està plantejat, al final és això, les emissions són globals, no les podem mantenir només per una cosa del país. I hi ha hagut un moment de la seva exposició del professor Wall que ha anat parlant no, de com primer vam explotar el carbó, ara hem explotat el petroli al màxim, el gas, i ara començarem a explotar, que ja ho estem fent, amb l'extrem, doncs, tot el món mineral. I al final, doncs, sí, jo crec que el planeta és finit, no? I aquestes reserves que estan plantejades no poden cobrir. Hi ha molts, bueno, alguns estudis, no?, que parlen d'aquests límits, realment. Voleu fer una ronda de respostes? Sí. Bueno, moltes gràcies per les intervencions. Les dues primeres... un aspecte en el que crec que és veritat i que quan jo he ensenyat els gràfics ho he fet perquè coneixia aquests, però que efectivament sols són il·lustratius, s'ha de tenir en compte el conjunt de la petjada. O sigui, si el consum que fem, és a dir, Espanya pot produir poc CO2 però importa molts productes a països que tenen molt CO2, quan fas les mesures això ho has de, és un concepte diferent, però és més comprensiu i no en tinc cap dubte de que s'ha de fer d'aquesta manera. El que està clar és que jo sóc partidari del creixement i no del decreixement i sóc partidari del creixement cap a una economia que cada vegada és més immaterial, en la qual els béns i els serveis cada cop són més idees, conceptes i no béns, diguem-ne, que suposen un consum físic, que suposen una necessitat de reciclatge i un ús de la natura. I, per tant, soc partidari de que col·lectivament ens posem d'acord per posar preus i impostos de manera que
no es portin a terme aquests consums absurds i excessius de determinats productes. Jo quan era petit era molt normal l'ampolla de vidre i que quan l'havies fet servir la tornaves. Això era molt normal, era molt normal, això està tornant. I està bé, i està bé que torni. I en aquest sentit, això em deriva a una altra intervenció en la que jo ja estic d'acord, i de fet ho he dit a la meva intervenció inicial, jo estic d'acord que tenim un creixement absurd amb molts béns materials i la menció que una de les persones ha fet a l'austeritat, doncs em sembla absolutament correcte. Ja ho he dit abans, és una qüestió de valors. Al final és una qüestió d'en quant podem passar i si ens hem de canviar la jaqueta cada any, la camisa cada... No? La moda ràpida, no? Que és un consum excessiu. El que passa és que col·lectivament ens sembla que està costant molt que les persones renunciem al consumisme, però al final és una qüestió de valors. No ho resoldrem per una imposició per part de les autoritats, siguin benèvoles o no. En una societat lliure i democràtica, la llibertat de les persones estarà pel damunt d'aquestes imposicions de l'autoritat. Jo crec que ha d'estar per damunt. Hi ha d'haver un canvi de valors que faci que les persones tinguem en compte la petjada que estem fent a la natura. I això em porta a la discussió que m'ha semblat interessant. Jo no m'hi he explicat bé, però jo el que he dit sobre la polèmica sobre la taxa de descompte és precisament això. És precisament que Stern i Nordhaus discrepen sobre si el benestar de les generacions futures s'ha de descomptar per comparar-ho amb els costos de la transició feta ara. No? Jo estic més en la línia de Nordhaus de què s'ha de descomptar. D'una banda, per la raó de que seran generacions amb un nivell de vida més alt i per altra, com he dit, perquè les inversions que fem en la transició energètica tenen un cost d'oportunitat i hem de vigilar molt les que fem perquè hi ha usos alternatius d'aquests recursos. En aquest sentit, el William Nordhaus té un símil o una metàfora o un exemple fantàstic en un dels llibres. Em sembla que és aquell que es diu The Climate Casino. Diu, a mi, jo em preocupo del benestar dels meus besnets, però em preocupo més del benestar dels meus nets i dels meus fills. Perquè conto que els meus fills es preocuparan dels seus fills i que els meus nets es preocuparan dels seus fills també. Per tant, amb aquesta frase tan intuïtiva, estem captant la idea de la taxa de descompte. A mi em preocupen més els fills que no pas els besnets. I això és bo i natural, jo crec. Jo potser hi hauria de... Sí, em preocupa molt el comentari final, el que has fet ara al final, sobre tornar a l'estàndard de vida de fa 50 anys. Demà m'agradaria anar a dinar amb la meva mare, que en té bastants, i li explicaré. Ella sap molt bé com es vivia fa 50, fa 60, fa 70. I a vegades, i molts de gent que esteu aquí, és possible que també ho sapigueu. Esclar, hem de vigilar. Hem de vigilar perquè, com repeteixo, a la nostra societat, i lliga amb el comentari anterior dels valors, però un període d'austeritat ja l'hem viscut i sabem les dificultats que va suposar. Per tant, a mi em sembla que hem de ser partidaris d'un creixement intel·ligent, un creixement que incorpori en els incentius de tothom, via taxes i preus, la conservació dels recursos naturals, perquè sense ells la vida al planeta no és possible. Però d'una manera intel·ligent, no a partir d'una autoritat benèvola. Jo desconfio de les autoritats benèvoles. Vull dir quatre punts solament perquè crec que les preguntes són
més interessants, és més interessant escoltar que parlar. Normalment, però, ja el de la piràmide de població ha quedat una mica despenjat, perquè a l'escola, tu i a mi, a tots ens van explicar la piràmide de població. És una cosa molt ideològica, perquè ens podríem haver explicat el rectangle de la població o el trapeci de la població, encara que, malauradament, o és una cosa biològica, al final sí que hi ha sempre una petita població, no és veritat? A mi ja la tinc bastant a prop. Al final hi ha una piràmide, però per què ha d'haver aquesta idea de la piràmide? Hi ha gent, que afortunadament no hem parlat aquí, de qui pagarà les pensions, que és una cosa molt absurda, que si ho penseu, perquè clar, ha d'haver més gent jove per pagar les pensions dels grans i aquests també jubilaran, llavors més gent per pagar els del mig, etc. I seria una piràmide perpètua d'augment de la població, que estem d'acord que no és, perquè no estem al 1798 i a l'època de Malthus, no? Estem a 8.000 milions de persones i encara puja una mica, i per això, per sort, això, la gent, no seran els estats els que van decidir, excepte la Xina, potser. I no és que eren que amb el creixement econòmic la gent té menys fills, no és l'única manera, no sé si hi ha demògrafs, però aquí a Barcelona, el 1905, a l'Eixample, la fecunditat, la fertilitat era més gran, una mica més gran, que els barris proletaris. No solament perquè eren proletaris i pobres, sinó perquè estava ple d'anarquistes que predicaven el que deien la procreació consciente. Això és la meva hipòtesi. Però aquesta cosa d'aquí es va donar en molts llocs. A França es va donar molt aviat un decreixement de la població quan no eren gaire rics, diguem, no? La gent van decidir fer això. I això passa a altres llocs. És la llibertat de les dones que no necessàriament implica anar a l'escola, a mi em sembla. De fet, la demografia és necessària, portar la demografia i les diverses opinions per un debat com aquest, perquè si parlem de decreixement i realment la població mundial decreix una mica, moltes coses se solucionen, altres potser es compliquen. Després, l'economia immaterial és una mica el mateix. L'economia immaterial depèn. Per exemple, tu i jo i tothom, abans fèiem cartes, anàvem al correu, en paper, i ara fa molts anys ja que enviem missatges electrònics. Llavors, hi ha un tema empíric de com està augmentant l'electricitat per la informàtica, diguem, no? I, clar, jo crec que augmenta, que hi ha un augment d'eficiència en la comunicació, a part de molta més comunicació, perquè és més ecològic, diguem, gastes menys material i energia amb informàtica que amb altres, no? Que amb missatgers a cavall, que anàvem, però clar, no anaven gaire. Llavors, per si l'economia en material que està augmentant en aquest sentit moltíssim i que en termes de PIB, els més rics del món ara són gent que no són els d'Exxon i Texaco o Chevron, no? Són gent com Bill Gates, etc., que s'intercanvien molts electrons, però o sigui, una base material hi ha llibres sobre això, la intensitat material de la informàtica, que són molt interessants. I a més, com tots els que són accionistes, a mi em sap greu no haver comprat accions de Google l'any 2000, per exemple, que era als Estats Units, perquè era una bona opció, òbviament, doncs hagués guanyat alguns diners, però els diners que hagués guanyat, que hagués fet amb els fills, els nets, etc., van al consum. O sigui, la producció potser és més immaterial, però els diners que es guanyen amb aquesta producció immaterial en part van a consum immaterial, però en part van a consum material. Qui té les cases més grans? La gent més rics del món. I qui fa més viatge? La gent. És a dir, que l'argument de l'economia immaterial a mi no em convenç gaire, si ho mires així. No? I després també, bueno, el descompte ja l'hem discutit molt, però sembla que hi ha com una divergència entre els que pensen que els nostres descendents, com tu has dit, que els bisnets de Nordhaus seran més rics que els seus nets. I que els, això és com una creença, perquè si estaran rostits, potser, els seus no, rostits de calor, diguem, o hauran d'impartir molta energia i molts diners en tenir, posar-se a la nevera cada dia 3 o 4 hores. I ell no ho sap, jo tampoc. Diguem. Jo una vegada vaig parlar amb Nordhaus d'això. I és com una creença, si ets economista normal, diguem, en fi,
hi ha de tot, però Creus t'han explicat una macroeconomia que consisteix en com fer uns equilibris perquè el producte intern brut continuï pujant. Si treballes per un banc, et deu preocupar molt com es pagaran els deutes, diguem, qui pagarà els deutes i com, no és veritat? Bé, amb inflació, com es pagaran ara una mica, això ajuda, o potser no es poden pagar sempre els deutes. Però pensar que l'economia creixerà així... Si no creixerà, ja tenim el problema solucionat. Sí, si ja no creixerà, no hi haurà canvi climàtic, no? Clar, clar, per això... Per... No, però llavors, per què et preocupa? Tinc convençut, no. No, és que és una contradicció. Si dius que no creixerà, no hi haurà canvi climàtic. Em preocupa la gent. Però si hi ha canvi climàtic, creix i seran més rics. No, senyora. Hi ha un problema lògic aquí. La gent que diu, com serem més rics, per què serem més rics? Perquè ens ho han explicat, que serem més rics. Una creença mig fonamentada, però una mica religiosa. Per tant, podem descomptar, podem infravalorar el benestar dels nostres descendents, perquè si com seran més rics, poder, això és l'argument que jo entenc que... L'argument és molt senzill. Si diem que hi haurà canvi climàtic perquè hi haurà creixement, llavors aquest creixement farà que el nivell de vida sigui més alt. Si dius que no, el nivell de vida no serà més alt, és que no hi haurà canvi, no hi haurà creixement i no hi haurà canvi climàtic. O sigui, una de les virtuts de l'economia, que té molts defectes, és que es basa en el raonament lògic. Per tant, el raonament lògic no l'hem de deixar de banda. No podem dir coses contradictòries. Hi haurà creixement, però aquest creixement l'hauríem de restar tots els inconvenients que tindrà el canvi climàtic, no és veritat? És un creixement fictici, un creixement que consisteix en adaptació al canvi climàtic i gastar molts diners i molta energia i molt per evitar el canvi climàtic, que ha provocat el mateix creixement. Aquí una paradoxa de l'optimista. Bueno, l'optimista diu, no m'importa el futur perquè serem més rics. Per tant, ara puc fer el que vulgui. Puc produir... No he dit això en absolut. No he dit això. És que, clar, el més fàcil en qualsevol debat és posar en boca dels altres les coses que no han dit. I això no és correcte. Jo he dit que hi ha un trade-off, que és una tensió entre els costos ara de reduir les emissions de CO2 i els beneficis futurs de tenir menys CO2 a l'atmosfera. I com sempre en economia, quan hi ha una tensió, quan hi ha un trade-off, tens que trobar un punt en el qual trobes l'equilibri entre aquests costos i aquests beneficis. Si els beneficis futurs els descomptes a zero, per tant, tenen un valor futur igual al valor actual, evidentment són molt superiors als costos. D'aquí la tensió entre Stern i Nordhaus, no? Perquè Nordhaus els descompta i, per tant, diu, home, ara podem fer esforços per reduir el canvi climàtic, però aquests esforços no són infinits perquè els beneficis no són infinits. Hi ha d'haver-hi un equilibri entre... D'acord amb el és això, el meu punt central és aquest. Però Nordhaus, el descompta el 6%, si recordes bé. El 4%. El 4%. Això és el que em dóna si jo compro bons del tresor, dèiem. Bueno, és el cost d'oportunitat dels recursos, sí, exacte. No? Bueno, no, és el... Però l'efecte d'això... Si ens dediquem a l'educació, tenen una rendibilitat superior al 4%. L'efecte de Nordhaus és no fem res o no fem gaire. No. Bueno, és l'efecte que ha tingut. No. Jo crec que si no es fa prou és per les dificultats que tenim dins dels països, però especialment a nivell internacional, de posar-nos d'acord com carreguem amb aquest pes tan feixuc de la transició. I que normalment els països occidentals diuen no, heu de contribuir als emergents, i els emergents diuen no, perquè vosaltres ja ho veu fer això. Deixeu-nos a nosaltres, vosaltres sou els rics. Aquest és el problema fonamental. Bé, però jo et dono la raó, si vols, però... Jo crec que, jo crec que molt bé d'aquest d'això del futur i el descompte ve de Ramsey, com he dit al començament, del 27, on el tema era molt diferent. És a dir, hauríem d'invertir molt ara, com fa Stalin, diguem, o feia, per un futur llunyà, sacrificar la generació futura per un futur llunyà? No, perquè si seran molt més rics, descomptem el seu benestar per equilibri. Ara l'apliquem una cosa totalment diferent, perquè no és ara invertir molt pel futur. Ara diem, disfrutem molt ara de tot a costa dels nostres descendents? És totalment al revés. El nostre desacord és essencialment, per dir-ho de manera col·loquial, amb aquesta taxa de descompte.
tu la posaries pràcticament a zero i jo considero que ha de ser raonablement positiva perquè hi ha un ús alternatiu dels recursos que també s'ha de tenir. Una cosa una mica diferent que potser és la... L'últim punt que volia fer sobre Hickel, algú ha esmentat a Hickel. Hickel és un noi que corre, bueno, un senyor que corre per aquí. Que, de fet, avui està a Brussel·les, ell, el Jordi Oscalis i el Dan O'Neill. Alguns són ICREAS, tots aquests, perquè ICREAS és una institució que ha fet de molta beneficència pel país, que ha fet moltes bones coses pel país, inclòs llogar alguns economistes ecològics dels més furibuns de tots. I un és Giorgio Scalis, i altres Jason Hickel, i altres Danny O'Neill, tots aquests ara corren per Barcelona. Per això hi ha com una mena d'escola. Estan tots allà a Brussel·les avui, perquè aquest debat, avui el tenen a Brussel·les, al Parlament, potser no tan viu com el nostre. Més... Si són furibuns, ha de ser més viu, fins i tot. Però són parlamentaris, són per alguns, no tan furibuns com si fóssim purament així al carrer, com si diguéssim. Estan al Parlament, però és un debat sobre això. Llavors, la Ursula von der Leyen estava de matí allà i jo estic aquí de suplent, diguem, perquè els titulars estan tots a Brussel·les, des de Barcelona, són els més preguntes, Joan. Fent això, no? Explicant per què haurien de tenir un decreixement a Europa. Estan en minoria. En canvi, aquí a la sala crec que estem com empatats. Després conté. No sé qui està en minoria, però aquí en les veus ha estat en minoria en Jordi i per no deixar-lo en minoria, deixeu-me dir unes quantes coses. Varios punts. Un, tenim un problema i tots sabem quin és el problema del CO2, és un repte, és un problema, l'hem de solucionar i això només ho podrem solucionar acotant, etc. Quins coses tenim per solucionar-hi? Una cosa que ens va bé i és que la població no augmenta. Aumenta, però pensem que estarà acotada i per tant això ens va a favor, més a favor que fa 100 o 150 anys. Una segona cosa, i ja per provocar, és que podem créixer, perquè no ens en sortirem si no creixem, si no generem recursos per invertir i si no generem recursos que evitin desigualtats i que jo no crec que ho puguem fer-ho si els hi hem de dir a la gent de l'Índia que no poden créixer. Per tant, necessitem créixer amb preus correctes i créixer amb el bon sentit de la paraula, etc., però créixer. Un creixement, a més, que impliqui molta inversió, sóc un optimista tecnològic, molta inversió amb tecnologia, amb instal·lacions, etc. I jo crec que la història dels últims 20 anys és en aquest respecte molt, molt positiva. Penseu el que creien sobre el preu de les energies renovables. La paraula renovable no ha sortit en tota aquesta discussió. Pensàvem fa 20 anys i quin és el preu. Ara, l'esperança que tenim és que la renovable arribi a ser tan barata que els índios pobres comprin energia renovable. I això és el que hem de tractar d'aconseguir. I ja que parlo d'energia i de materials, els materials són efectivament escassos, el reciclatge és indispensable, els preus han de funcionar i això doncs s'ha de fer. No tinc cap discussió sobre aquest particular. Però l'energia és molt particular. L'energia és una història diferent. El repte ara és deixar de consumir energia bruta. Però no hi ha absolutament cap raó per la qual, quan hàgim domat l'energia, quan l'energia que consumim és energia neta, hàgim d'estalviar energia. Al contrari, no haurem d'estalviar energia i haurà de ser un recurs més per facilitar tota la resta de coses. En aquest sentit, crec que vivim un període molt transitori, que és el període en què estem eliminant l'energia bruta, però no per eliminar l'energia, ni molt menys. I últim punt, ja per provocar una mica sobre aquesta cosa del descompte, jo estic d'acord que la cosa no depèn de si serem més rics en el futur o no serem més rics en el futur.
però no descomptar el futur, no descomptar el futur vol dir no comptar el present. Vol dir que el present no importa. Vol dir que la infinitud de generacions futures dominen sobre la generació present. I si parlem de moralitat, llavors jo argumentaria que potser això és lo immoral, el pensar que la generació present no importa perquè hi ha unes generacions futures que no existeixen, s'han de sacrificar les generacions que sí que existeixen. Aquest seria, això és més o menys el contrari que diu Ramsey, però és el que pensaria jo. Només per la intervenció de l'Andreu, no sé si es veurà, però l'últim gràfic que tenia jo dels que portava per si de cas mostra la caiguda del cos de generació d'energia solar i eòlica. I en el llarg dels últims 12 anys, un comença a 400 i acaba a 4, i l'altre comença a 150 i acaba a 10. És a dir, s'han reduït en uns factors. És aquest. És un gràfic que il·lustra perquè alguns a la sala ens contem entre els optimistes tecnològics. Moltes gràcies. El senyor Mascolell m'ha tret bastantes de les coses que jo anava a dir, ara serà més fàcil. Jo també soc tecnòleg, soc més tecnòleg que altra cosa. I agraeixo molt que tinguem tan bona fama que tots penseu que la tecnologia ens podrà resoldre aquests problemes. La tecnologia té un límit, i és que la entropia sempre creix. I això vol dir que hi ha determinades activitats tecnològiques que són factibles i possibles i altres que no són possibles. I en el nostre cas, no m'extendré perquè això seria bastant llarg, però ho tenim bastant difícil. Vull dir que fer el que demanava l'Andreu Mascolell, de que aconseguim tenir un creixement ric en estalvi energètic d'origen de carbó, és a dir, estalvi energètic net, és bastant difícil. Es pot aconseguir. I no és antitètic el tenir un creixement econòmic en un món més responsable i que gasti menys i que produeixi menys anhídrid carbònic i menys gasos d'efecte hivernacle. Que aquest és el problema, perquè aquest són els que poden fer que les nostres generacions futures no existeixin. Per tant, què hem d'utilitzar la tecnologia amb coneixement i aprofitar-la ben aprofitada? I podem ser optimistes. L'última cosa que... Doncs aquí ho deixo. Vale. Tant de l'hora, i suposo que tothom ha marxat. Si voleu respondre i tancar, cada un de vosaltres. Se creu que sí que no tinguin venguin més temps, perquè no, moltes que, per exemple, jo crec que el descompte, quan l'argument que jo he fet moltes vegades, que el tema del descompte del futur és un tema moral, que més o menys és el que tu acabes de dir. És a dir, que no és un tema tècnic d'anàlisi cost-benefici i de si descomptem el 3 o el 4%, que és com, és a dir, que el predomini ideològic relatiu, perquè tot s'ha de dir, dels economistes per parlar d'aquests temes físics, l'hauríem d'evitar, diguem, no? Nordhaus es posa com si s'ha posat durant molts anys com el que ha de dir què és el que s'hauria de fer, o un dels que diu que s'hauria de fer amb el canvi climàtic, han interferit moltíssim a l'IPCC, alguns economistes, de David Pearce, que es va morir fa anys. Quan el tema del canvi climàtic jo el veig més com un tema físic que l'IPCC, que és una mena de miracle científic, posar tants científics d'acord en fer informes, diu més o menys què és el que hauríem de fer, aplicant un principi de precaució i un principi moral respecte a altres espècies, i que seria, és un tema més aviat. Bueno, hi ha economistes que estan molt a prop de fer filosofia moral, però no fer equacions en què entra una taxa de descompte, ja sigui extern. És l'únic inconvenient que jo veig amb això, del llenguatge d'economista per voler parlar de coses que els economistes no tenen els instruments adequats, a mi em sembla. És com parlar de l'economia circular
s'ha de ser enginyer químic i no inventar-te que l'economia, si poses bé els preus, la convertiràs en circular. A mi em sembla que com són coses que pots comptar amb altres unitats, ho hauries de comptar amb les unitats adequades. I després, altra cosa, bueno, puc fer una broma, que hi ha optimistes tecnològics i hi ha els realistes tecnològics. Jo sóc realista tecnològic perquè hi ha arguments per dubtar més d'aquest tema. I després sobre la Índia, que s'ha parlat, jo crec que ningú dels de creixement diem que no pots, és que no pots fer-ho. Si tu vas a la Índia, una reunió com aquesta, i dius, jo represento amb la cara que tenim de blanquets que tenim tots o gairebé tots a la sala, i dius, vinc a recomanar el decreixement, et faran fora de la sala i és una ofensa, no és veritat? Però que sí, hi ha una cosa que jo he dit de vegades, com un... Tots aquestes baralles que hi ha al món contra l'extractivisme, no? Local, des de l'Àrtic a l'Amazonia, a tot arreu, perquè com l'economia és entròpica, encara que l'economia no creixi, l'any que ve torna a demanar més petroli. Avui traiem 100 barrils de petroli, d'aquí uns dies ja s'han cremat o han fet plàstics. Per tant, d'aquí 3 setmanes, un altre cop, 100 milions de barrils per dia. És a dir, com l'economia és entròpica, de créixer no és prou per evitar que s'hagi d'anar a buscar nous materials i nova energia, d'acord? I per tant, hi ha moltes protestes al món. I d'aquestes protestes es pot dir degrowth in practice, diguem. Degrowth in practice. No tenen la ideologia del decreixement, però la pràctica és la gent que està protestant contra aquesta extracció cada vegada més lluny i en llocs més difícils, degut a que l'economia no solament necessita més materials, sinó que els que fa servir aquest any ja no es pot tornar a fer servir, solament el 8% es recicla. Per tant, això és el que vol dir que la Terra és finita, clar que és finita per aquest sentit, no? I amb la transició energètica, que jo estic totalment d'acord, perquè és canviar combustibles fòssils, no? I stranded assets, que no n'hem parlat, que passarà amb tots aquests stranded assets que estan sota terra i que tenen propietaris o concessionistes. Jo estic a favor de que canviï les energies, clarament, òbviament, però el canvi implica, d'una banda, deixar de banda molt carbó, petroli i això, substituir-ho per energia solar, no fòssil, que són aquests, no? No fotosíntesis del passat, sinó energia solar. Jo, que ara m'he posat unes plaques d'una casa que tinc fora, i tothom ho està fent, molta gent d'aquí a la sala potser ho ha fet, sé que primer venien de la Xina, després estava en Xina, no tenia ni bufet que diuen, diguem, no? Però sí que ho sé més o menys, que tots són metalls rars, terres rares, tot això suposa una despesa d'energia i de materials per fer la transició ecològica, energètica, molt gran. Perquè el que ha passat fins ara és que les formes energètiques noves s'estan afegint a les antigues, com hi ha molts gràfics, això que... Si ara volem baixar el 80% de l'energia comercial que hi ha, que ve dels combustibles fòssils, substituir-la per energia solar nova, no nova, molt vella, però vull dir, que ha de passar per alguna mena de cosa industrial, ja sigui liti, ja sigui sodi, ja sigui... Que sigui, el canvi aquest consumirà una quantitat d'energia i de materials i una bona part del producte, diguem, molt gran. No? Per tant, és molt implausible a primera vista, i també si ho estudies més, que tot això sigui compatible amb creixement econòmic. Perquè dius, jo deixo tot això de banda, no ho faig servir, està a terra, però no ho deixem, no? No ho fem servir. Tampoc compensem els propietaris, perquè no sé qui ho compensaria. És com quan es va abolir l'esclavitud, no? Tots aquests ja no treballaran. Doncs què farem? Bueno, van substituir-ho per altra gent. I ara altres fonts d'energia. Per tant, els càlculs que hi ha és que és molt difícil que l'economia... És diferent a l'Índia, on, clar, que fan servir molt carbó també, 1.000 milions de tones a l'any. 4.000 a la Xina, 1.000 a l'Índia solament. I faran la transició molt més ràpida, clar, això és possible. Però amb quina inversió i de quina manera i quina despesa d'energia i materials caldrà, això és un tema empíric que ens podríem posar d'acord,
que dificulta el creixement que hi hauria si poguessin anar tirant de veta del que sabem que hi ha a terra, que és moltíssim carbó i moltíssim gas, sobretot, no? Molt bé. No, no, jo només per acabar pensava, com, què pots dir per acabar? I mira, jo el que diria, després de les observacions teves finals, de fet, que crec que tota aquesta qüestió del gran problema del canvi climàtic no s'hauria de convertir en una lluita entre disciplines. Que si el que diem els economistes, que el que diuen els físics o d'altres disciplines. Jo sóc un economista que vaig acceptar la invitació del Jordi d'estar avui aquí, que tinc una trajectòria una mica peculiar, perquè he estat 16 anys en el món de l'empresa i he après al llarg d'aquests anys que en el món de l'empresa els problemes són complexes i multidisciplinars. I he après molt d'advocats i d'altra gent a l'hora d'enfocar els problemes, no? Els problemes són... S'ha de tenir una visió holística, hem de participar-hi tots. I en els problemes que tenim com a societat, tots els punts de vista són benvinguts i debatem-los amb els seus mèrits i especialment tenim que tenir en compte les repercussions de caràcter moral d'aquests problemes, no? Perquè van íntimament lligades a com els resolem amb la política, no? I per això he fet esment en la meva intervenció inicial i en alguns moments del debat a la qüestió dels valors. Al final, si aspirem a un món millor que recondueixi el mal ús que fem de la natura, mecanismes de mercat, mecanismes de regulació faran part de la feina, però una part molt important ha de ser el comportament de cadascú de nosaltres. I això, al final, són els valors que regeixen la nostra conducta. Així és com ho veig. Gràcies. Molt bé. Doncs moltes gràcies als dos. Ens hem passat del temps i demanem disculpes, però ha sigut molt interessant, penso. Moltes gràcies. Gràcies.